Des que el barri de Can Espinós va viure la tragèdia de l'explosió de gas, l'Ajuntament de Gavà ha dut a terme una atenció personalitzada a les famílies afectades. El seu reallotjament ha estat una de les prioritats i la majoria ja resideixen en els habitatges definitius, tots ells de lloguer a càrrec de l'empresa Disga de la Generalitat. En aquests dos anys, Can Espinós ha estat objecte d'una transformació urbanística que segueix avançant i que servirà per millorar la qualitat de vida dels seus veïns. La transformació ha fet necessària una modificació del Pla General Metropolità, un nou plantejament que neix amb la voluntat de mantenir una baixa densitat al barri i recuperar les zones més degradades i que inclou la millora dels equipaments i dels espais públics per donar resposta a les demandes ciutadanes. Una millora que ja és una realitat és la del centre cívic de Can Espinós. De fet, ja s'ha presentat als veïns amb una jornada de portes obertes que va tenir lloc el 14 de novembre. A banda de les intervencions a l'espai urbà, l'Ajuntament de Gavà ha executat la millora del principal vial del barri, ampliant una de les voreres per facilitar el pas de vianants. D'altra banda, en el solar on s'aixecava l'edifici sinistrat, l'Ajuntament preveu la creació d'un parc infantil. El que van dir que calia era aproximar-lo a la ciutat, fer un nou vial, modificar el Pla General Metropolità existent per permetre no desenvolupar en densitat el barri, per permetre que els propietaris poguessin desenvolupar els seus habitatges. Tot això ho hem treballat. Ara, això no és un tema que es canviï en un any, vull dir, ni en dos anys. Vull dir, el que hem fet és assumir la modificació del Pla General Metropolità, del Pla Especial. I hi ha una cosa que és molt important, és tenir el projecte de futur dissenyat i tenir els recursos per poder-los fer front amb el que ha significat l'aprovació de la Llei de Barris. Les actuacions a Can Espinós s'inclouen dins el Pla d'Intervenció Integral del sector Serra de les Ferreres, que inclou els barris de Can Espinós i Can Tries. El pla compta amb el finançament de la Generalitat de Catalunya a través de la Llei de Barris. En concret, el govern català atorga a Gavà 7,78 milions d'euros per la regeneració integral del sector, la mateixa quantia que l'Ajuntament aportarà per dur a terme el projecte.